tota la gent que està represaliada hi és perquè hi ha uns objectius finals, que és assolir la independència, i per tant, en el moment en què et poses a negociar doncs, amb presos, amb exiliats, amb gent represaliada en altres àmbits, aquesta negociació no és una negociació d'igual a igual. Estem parlant de més de 3.000 persones represaliades. En aquest sentit, hem de ser molt conscients que la solució ha de ser col·lectiva i ens ha de poder beneficiar o, diguéssim, repercutia a totes les persones que han sigut represaliades. Com a societat hem d'empènyer perquè la solució arribi a tothom. Aquesta empenta de l'amnistia ha de venir des de baix, que en el fons és com ha nascut tot el procés.